Bona nit a tots i a totes, i primer de tot agrair este xicotet retras de 10 minuts perquè Robert estava de viatge i el tren en el que venia s'ha retrasat. Dona començament el ple ordinari del 25 de setembre del 2019 a les 8 i 10. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Passem a continuació a votació. Vots a favor de... Hi ha alguna cosa que comentar de l'acta? Voleu comentar alguna cosa? Està gravada? No. Donat que no vaig poder assistir a l'anterior plenari, m'abstindré per no poder acreditar el que se vota. Doncs dir-te que l'acta és gravada i és la gravació fidedigna, vull dir, no n'hi ha ninguna interpretació, és visionar aquest ple i ahí està tot el que s'ha comentat. Procedim, no n'hi ha ningú comentari més, procedim a votar. Vots a favor? Tots a favor, menys abstencions, vot en negatiu ningú. Tots a favor, menys l'abstenció del Partit Socialista. El segon punt a tractar avui és l'expedient d'aprovació o modificació de les ordenances fiscals reguladores al voltant de convocar les taxes de prestació de serveis administratius en proves de selecció de personal. L'Ajuntament de Massalfassar no disposava d'aquestes ordenances, situació per la qual s'han trobat en alguna ocasió en situacions prou conflictives, i donat que en un terme relativament curt la llei ens obliga a consolidar part de la plantilla, tindrem l'obligació de convocar oposicions. Prèvia a aquesta convocatòria d'oposicions, evidentment, el pas previ era el que portem avui a ple, és a dir, disposar d'unes ordenances que regulen aquests actes administratius. En les comissions informatives se vos va informar i res per banda de l'equip de govern de comentar. Dono un torn de paraula i, si voleu, parlem del tema. Té la paraula Carles. Bona nit, benvingut, senyor secretari. Bé, el tema de l'ordenança és un tema, sí, que és veritat que en tots els ajuntaments pràcticament està, i així no la teníem. La setmana passada vam fer la reunió de les comissions informatives, no vam també aclarir moltes coses del tema, però sí que he estat mirant-la ja aquesta setmana més a fons, i sí, l'únic que veig és un poquet, que és molt cara, el que és la policia local, sobre l'informe que fa el tècnic i tot, que val 102 euros, mentre les demés pràcticament valen quasi la meitat. No sé per què aquesta diferència tan gran quan l'Ajuntament, el tècnic diu que només fa càrrec d'un 50%. És un tema, per si se pot explicar així, que l'expliqui. I després m'ha llamat l'atenció també, perquè he vist altres ordenances d'altres pobles, i entonces en la nostra, en la que anem avui a veure si l'aprovem, fica que se procedirà a la devolució de la quota interessada quan se realitzi un fet impunible en causes imputables al que se presenta. Però després, que és correcte, que això ho fan tots els ajuntaments, pero después tenemos, por tanto, no procederá a la devolución de los supuestos de exclusión en las pruebas selectivas por causa imputable al interesado, circunstancia que deberá hacer constar en las bases de las correspondientes convocatorias. És el punt número 4 de l'ordenança, on estan ja les tarifes dalt. A lo que jo veig, el punt de l'article 4, número 1, sí, que fica això pràcticament en quasi totes les ordenances que són molt paregudes en altres ajuntaments. Però el que és el punt de la segona part, en quasi tots els ajuntaments, diu: los derechos de examen serán devueltos únicamente a petición del interesado, en el caso de ser excluido del proceso selectivo por falta de alguno de los requisitos exigidos
para tomar parte del mismo. Me refiero, por ejemplo, en el tema, por ejemplo, que es de la policía, a lo que jo entenc, que potser no estic dient correctament, és que si ve la gent, fem una bolsa per a policia i se n'apunten 50 i paguen la cota perquè la tenen que pagar, anem a dir que a l'hora de revisar això, alguns no complixen determinats requisits i entonces són excluïts. Entonces, així diu que no se les torna i jo crec que se les hauria de tornar els diners, si és que està així ben especificat així. I si no, és el dubte que tinc. De lo demés, ara quan mirem un poquet i parlem tots un poc, tornarem a expressar la postura del vot. Sí, en l'exposició de fets has comentat que fins ara no n'hi havia una ordenança que regulara això. A mi m'interessava saber si anteriorment s'havien ficat tarifes per les anteriors oposicions, que ho havia preguntat també per escrit, ho vas preguntar en la comissió, però no se m'ha poder informar sobre aquest tema i no havia obtès resposta també. Me va fer l'escrit però no vaig obtindre resposta perquè també cabia la possibilitat que me contestaré avui, per això preguntava. Després també has comentat en l'exposició que s'han viscut situacions conflictives. M'agradaria que explicares aquestes situacions conflictives que s'han viscut en anteriors convocatòries. I després pots dir que jo veig que les tarifes estaven prou cares. Pense que se fa una criba econòmica. Entonces, com a socialista no puc estar a favor de que se faci una criba econòmica abans de realitzar l'examen. Poden haver tarifes més econòmiques, etc. N'hi ha bonificacions, sí, però pense que tots tenen dret a presentar-se a qualsevol convocatòria d'empleo públic i tarifes que estan entre 100 i 50 euros pense que són excessives. Pense que les crides se tenen que fer per motius de coneixement i de capacitat i no per motius econòmics. És un pensament clarament d'esquerres, del que molta gent se vanaglòria, diguen que és molt d'esquerres, però a l'hora de la veritat pense que n'hi ha que demostrar-ho també i no veig jo que siga una ordenança molt d'esquerres. Votaré en contra, clar. Bé, primer, benvinguts. Després també volia donar l'enhorabona a l'alcalde com a representant d'Ajuntament per el premi que va rebre la setmana passada, que per fi era hora que es parara per a bé, de Massalfassar, en aquest cas de la pilota, i bé, això, enhorabona en aquest sentit. Respecte al punt que estem tratant, a mi em xoca, ja ho vam parlar a la comissió, que es diu comissió informativa però que no ens va informar de res perquè no estava el tècnic i no ens vam enterar i jo per les qüestions personals laborals esta setmana no he pogut atendre això com es mereix i no tinc molta informació. Hi ha una discrepància entre l'ordenança que està publicada a la web i l'ordenança que se portava així. A mi personalment també me pareixen preus prou cars, però també entenc que això està fet per un professional i no vaig anar en contra dels tècnics de la casa. Però sí que demanaria que per les comissions informatives, ja que ho són així, que vinga algú a informar-nos, en aquest cas el tècnic, que explique quins són els criteris per a fer estos informes i que ens explique els dubtes que tinguem així pràcticament tots els regidors, incluït el seu portaveu, sobre un tema que no dominem, evidentment. Entenc que l'ordenança és un mecanisme que ha de tindre l'Ajuntament i, en principi, si hi ha més enllà d'aquesta qüestió de preus, nosaltres no tenim res que dir. A la web hi ha una, però que feia així la cara d'estranyar. A la web hi ha esta que posa els preus de 52 per als grups A i A, 41 per al grup B i de 102 de la policia local, però a l'esborrany que ens passareu en la documentació del pleno
no està la de la policia local i la resta estan totes. I la de la policia local específicament no està. I ens crida l'atenció l'increment que no és proporcional del preu. Va explicar el secretari un poc quin pensava que era el criteri respecte a que la quantia d'oposicions de grup C serà major, també seran més els candidats, és una manera de cribar, com deia el portaveu socialista, però és significatiu l'increment d'unes tasses altres, més enllà després del sou que pugui rebre un policia o un grup A. Moltes gràcies per el grup Ciudadanos. Pues nosaltres sí que anem a confiar en el treball dels tècnics, perquè al final hauran contemplat els gastos i que l'Ajuntament, no sé, perquè després no tinga sorpreses a l'hora i no tinga imprevistos a l'hora de convocar aquests processos, pues anem a confiar. Jo crec que hauran fet un bon treball els tècnics i per el que hem vist els números i tot estem d'acord i tampoc tenim molt més que afegir. Estem a favor de que s'aprovi aquesta ordenança per diversos motius. Perquè va haver un control a l'hora de quan se convoquen unes oposicions, va haver un control de les persones que s'inscriuen en el procés de selecció. Després l'estalvi que suposaria a l'Ajuntament, no tindré que pagar tota la despesa del que val un procés de selecció. I també posaria una solució a la falta de personal que n'hi ha en alguns serveis de l'Ajuntament, com per exemple la policia local, que ja sabem que estan un poc falts de personal, i per a poder donar un bon servei al poble crec que és important aprovar aquesta ordenança. Per tant, no tenim res que afegir i res que anem a votar a favor. Faig, bàsicament, les teves reflexions les faig meues i em fa començar a contestar. Que, evidentment, la voluntat és eixa, parteix del principi que els tècnics, n'hi ha un informe tècnic que és el que ha fet el tècnic en el seu criteri, informe que m'he llegit de dalt a baix i per mi és impecable, vull dir, està perfectament raonat totes les quanties que ha posat. N'hi ha un informe de secretaria, per contestar ja en el cas d'Álvaro, n'hi ha un informe de secretaria, és a dir, que dona per fet que la secretaria, en aquest sentit, assumís perfectament l'informe tècnic, no ha posat ninguna esmena, no ha posat res i perfectament, assumint tot aquest informe, la secretaria pot perfectament en una comissió informativa informar d'este cas concret. No era exclusivament necessari que estiguera el tècnic, vull dir, la secretaria i en el seu informe podien perfectament assumir aquesta informació. Respecte a la incoherència de la pàgina web i el que se porta a ple, jo comentar, el que se porta a ple és la veritat. Si n'hi ha algun error, l'assumís com a alcalde, però jo m'imagino que serà el funcionari o qui hagi en aquest moment teclejat en la web i s'hagi equivocat. Ho assumís. Per què? Perquè, entre altres coses, no tenim informàtic que faci aquesta feina. Aquesta feina, que és la nostra voluntat d'informar via les xarxes socials, via la web, ve a la bona voluntat dels funcionaris que en un moment determinat li demanem que volquen aquesta informació ahir. Però, en molts casos, ni tenen coneixements ni saben a la perfecció. Vull dir, de fet, també en una carta que enviarem i tal, hi ha una errada, que també me disculpe jo i l'assumís com un error meu, però dona per bo que és la bona voluntat, en aquest cas, dels funcionaris que estan fent funcions que no són per les quals estan qualificats i des de l'alcaldia s'agraeix aquesta feina que fan extra. De totes maneres, dir-vos que la informació correcta és la que portem a ple, no la que ja és que de manera errònia se subsanarà i s'intentarà corregir en la web. Això respecte a la discrepància. I jo crec que més o menys ja he contestat. Contestant-li a Ismael, no li posa etiqueta política a aquestes ordenances. Jo me considero també d'esquerres. Si vull defensar-les, no les defense perquè siguin unes ordenances de dretes o d'esquerres. És que són necessàries. Necessàries per què? Perquè jo crec que un ajuntament sense ordenança no pot cobrar res. Això respecte si en ocasions anteriors s'ha cobrat.
Si s'ha cobrat de manera il·legal. Això podria preguntar-li al secretari, és el que millor ens pot informar. Un ajuntament no pot cobrar de manera discrecional el que vulgui. Un ajuntament s'ha de ajustar a unes ordenances i és la nostra capacitat de poder cobrar a la gent. Aquestes ordenances podem criticar-les des del punt de vista tècnic. Jo tampoc pense que el tècnic de l'Ajuntament ha fet unes ordenances d'acord a la seva ideologia. Ausaes, vull dir, terrible si seria així. Jo crec que els criteris que ell ha marcat són criteris prou objectius i jo puc assumir-los, els puc assumir. Fins i tot, pareguem-me que tot té que ser de baix i quan gestiones una administració te dones compte que tot no pot ser de baix. Ja poguérem que tot siguera de baix, però no podem. La qual cosa, com els recursos són limitats, si posem tot l'Ajuntament a funcionar en aquest sentit i si ens presenten 400 persones, doncs ens paralitzen un Ajuntament. I això ha passat, ens paralitzen un Ajuntament. És a dir, jo crec que la feina ben feta és fer unes ordenances que no són dissuasòries, perquè la llei també ho prohibeix, que siguin dissuasòries, i puc explicar per què la policia és més cara que tot el més. La policia és moltíssim més cara per tot el més perquè en la majoria de casos se farà un examen únic, que serà una enquesta o que serà un test, i això el cost és mínim, entre cometes, lo de mínim, perquè, clar, no ho sé, pagar per un grup D, estan pagant per el grup D, on ho tinc, així, 15 euros, bueno, comprem perfectament que 15 euros per molta gent són molts diners, i ho puc entendre, però pagar per una oposició 15 euros és un cost mínim, i que la policia pagui 100 euros, home, si comparem una cosa i l'altra, sembla que estem carregant-nos el que puguen accedir a la policia, però això té una explicació tècnica que me l'ha donat el tècnic, i és que la prova de policia són 7 exàmens, mentre que l'altra és una única prova, i 7 exàmens, alguns d'ells caríssims, perquè tenim que comprar cada test, i cada test de manera individual pot costar 15 o 20 euros. Això és el test, ja no te dic tot el més. Proves físiques, proves mèdiques, proves psicològiques, totes les proves i més. Jo vull tindre la millor policia del món. Fins a 7 proves les que tenen que fer. Evidentment, no podem cobrar el mateix. I el que el tècnic ha tret els seus comptes li és això. Altres ajuntaments, potser que tenen més recursos, que tenen un poliesportiu i poden anar a aquest poliesportiu, o tenen un cos metge municipal i poden anar a aquest cos metge, doncs potser això se'l poden estalviar, m'imagino. N'hi ha altres ajuntaments que han posat 200 i 400 euros, també t'ho dic. És dir, que hi ha hagut de tots els colors, i també vull imaginar-me que darrere d'aquestes tasses hi haurà uns informes tècnics. Jo crec que és prou equilibrat. No és una cosa molt barata, però tampoc és una cosa caríssima. Podem fer demagògia de dir que són de dretes o d'esquerres les ordenances. Jo crec que no. Dit això, és l'explicació del motiu. I l'altre motiu que també veig que estan plantejant-se és, en el cas de Carles, és els percentatges estos. Els percentatges eixos que venen al final de l'informe, que és per al grup A l'Ajuntament assumeix el 50%, per al B el 60%, per al C el 80% i per al D fins al 85% del cost dels exàmens, això el que vol dir és que l'Ajuntament assumeix aquest cost. Vull dir, potser podem dir que és de dretes o d'esquerres, però l'Ajuntament assumeix el 85% de lo que costa fer aquest examen, perquè la gent del grup D a soles pagui 15 euros. I això va a càrrec d'un ajuntament en pressupostos prorrogats des de fa més de 4 anys i que estem al límit de la regla de gasto contínuament. Vull dir, però a pesar d'això, l'Ajuntament ho assumeix i jo, com a alcalde, ho assumeix de manera satisfactòria. I per què el grup A sols el 50%? Doncs evidentment perquè és un grup que no anem a fer tantíssimes oposicions i de fet crec que ni ne farem i se farà aquest examen una vegada a les 1000.
en la qual cosa, la vegada que siga i el que vagi a un grup A, que després les retribucions seues també seran més elevades, l'Ajuntament a soles, en aquest cas, assumeix el cost de la meitat de l'examen. La resta que són els costos fixes, els costos variables, perfectament explicats, i en cap cas, perquè estaríem fora de la llei, dissuasori que la gent no se pugui presentar a l'examen. Estem parlant d'uns preus prou raonables. Un grup D són 15 euros, un grup C són 20 euros, ja ens anem a un grup B que ja té una certa categoria, ja són 40 euros, i un grup A, 50 euros. I el de la policia, l'explicació és la que t'acaba de fer. Jo crec que en aquest sentit he intentat contestar-vos a tots. Obrim, si voleu, un altre torn de paraula i comentem. Carles, té la paraula. Sí, bé, ja dic al començament que l'ordenança no fa falta i tampoc anava a ficar jo traves a que no se poguera aprovar perquè ara porta un temps que se té que exposar i que tardarà en entrar en vigor. En fi, només el que havia era el tema i ser un poc més farugós de les persones que no reunien els requisits que podien quedar-se excluïdes. Tampoc hi ha cap de problema perquè una ordenança en un moment donat se pot rectificar sobre la marxa i si veiem que tenim pegues o n'hi ha queixes o alguna cosa, una vegada se fica en marxa, esperem que ara, mentre estigui en procés d'exposició, veurem si també n'hi ha i si no n'hi ha, per part meva, bé, endavant també en tots els grups i a favor de la moció. Perdona perquè no t'he contestat a aquest punt concret i sí que és de veres que no t'he contestat. Jo interprete, i espero que siga la interpretació correcta, però de totes maneres tenim així el secretari que ens pot matisar, que causa imputable a l'interessat és el que se presenta a examen. Vull dir, clar, si ens compta qualsevol cosa perquè no ha pogut presentar-se a l'examen no se li tornen les tasses. Causa imputable a nosaltres que convoquem l'oposició, si se donara alguna situació i no poguérem fer l'oposició, se tornarien els diners. El que es excluido no es por culpa de la administración, obviamente. El que es excluido es porque no cumple los requisitos. No ha presentat tots els papers. A sabiendas de que no cumple los requisitos, se presenta y normalmente suele ser un número muy bajo en procesos selectivos, la gente excluida, pero obviamente no es una causa, es una causa imputable al interesado que sea excluido del procedimiento por no reunir los requisitos que ya tiene que saber si los reúne o no desde el principio. Sí, jo interpretava justament en aquest sentit, vull dir, no que sigui l'Ajuntament. Si és culpa de l'Ajuntament que hem convocat una oposició i per qualsevol motiu no se pot fer aquesta oposició, jo m'imagino que estarem obligats a tornar totes aquestes tasses. Però si és imputable al que se presenta, que no presenta la documentació correctament o li falta documentació, doncs lo siento, haver-te informat bé i fer-ho bé. Jo ho interpreto d'aquesta manera. Ismael? Bé, és un tema perquè jo he vist en altres pobles les ordenances i hi havia aquest criteri de diferència. Normalment tampoc se va donar en molts casos ni anem a tindre moltes pegues. Ismael? Sí, dir que dius que res és debades i que no pots... Dius que pensem que tot té que ser debades, no, perdona, res és debades, tot es paga. A través dels nostres impostos paguem els servicis que no són debades, són costosos. I després dir també que en aquests processos selectius el major interessat en que es presente persones és el que selecciona, el que proposa, el que té que mirar en que es presente gent i poder seleccionar-los per coneixements i per capacitats, no per crides econòmiques, que jo crec que és el que va passar. Quan més gent se presente, millor, i quan millor siguin les persones, més capacitats i més coneixements tinguin les persones seleccionades, millor per al poble, millor servici ens podran donar, millor formatge estaran, etc. I després, sobre el tema de la comissió de govern i la publicació en la pàgina web, vas presentar en la comissió informativa, vas preguntar sobre la publicació en la pàgina web i me vaig donar compte, perquè la vaig obrir també, que anteriorment ja ho havia vist, que n'hi havia una diferència prou alta entre els grups de C2, C1B i la policia local.
pensi en que tenien una doble prova, una prova física, etc. Però després en la comissió de govern se'ns va donar un document que no portava aquesta diferència del C1 policia local. Entonces vas preguntar en la comissió de govern per què se publicava en la pàgina web. Perdó. Se me va contestar que suposadament no se podia assegurar era perquè ho obligava la llei. Entonces, suposa que també la llei obliga a que el document siga el mateix que s'ha publicat en la web, el mateix que se presenta a la comissió informativa i el mateix que en posterioritat se presenta al pleno, que no haurien d'haver diferències. Sí que és de veres que en la web, si no s'ha modificat, en la comissió informativa vaig obrir la web, vaig mirar que estava el document que ara se presenta, però no era el document que se presenta a la comissió informativa. Pregunte, havent aquesta discriminació en documents presentats als diferents òrgans col·legiats, seria legal que avui aprovem esta ordenança? O la llei obliga que siga el mateix document en tots els òrgans col·legiats? Jo torno a dir, i ara contestarà el secretari, vull dir, el que portem a ple és el que és. En la web, no ho sé si per obligació prèvia a lo que així decidim en este ple, que són soberans, vull dir, això és l'òrgan més soberà que tenim en l'Ajuntament, és a dir, el que decidim així està per damunt de tot, de lo que se publica en la web, de lo que diga no sé què, el que decidim així, en el plenari, vull dir, este és l'òrgan soberà, jo entenc que això, si hi ha hagut alguna discrepància, doncs no ho sé, però l'assumís, i de totes maneres que el secretari informe si té a bé. En todo caso, yo no estaba, por lo tanto no sé cuál es el motivo por el cual se publicó previamente en el portal web. Cuando se publica normalmente se suele publicar una especie de anteproyecto, un proyecto de ordenanza para que hayan sugerencias, reclamaciones, pero para la redacción de esa ordenanza definitiva, ¿no? En todo caso, esa pequeña discrepancia entiendo yo que, bueno, que no tiene ningún tipo de impedimento para la aprobación de este acuerdo, porque además en el punto segundo pone que simultáneamente se publica en el portal web del Ayuntamiento con el objeto de dar audiencia a los ciudadanos afectados, es decir, que ahora hay otro trámite de información pública tanto en el BOP como en el portal web, con lo cual no entiendo que no tiene ninguna trascendencia. I també comentar que si publiquem en la web justament és per la voluntat de transparència, vull dir, no és per crear aquestes situacions anòmales. Jo considero que això és el que porta, i el procediment administratiu a partir d'aquest moment se continuarà en el que calga. Si n'hi ha que publicar-ho en el portal de transparència se publicarà, en el BOE se publicarà i la gent farà les seues al·legacions. Jo ho entenc d'aquesta manera. Sí, jo també ho entenc així, però ha hagut una discriminació entre el que s'ha presentat als diferents òrgans col·legiats, per això d'ahir ve la pregunta. Saps? A la comissió se presenta un document en un quadrant i al pleno se presenta uno diferent, que sí que és el que jo vaig veure en la web, però no és el que varem tindre així en la comissió informativa. ¿El del pleno es el de la comisión informativa? No. El del pleno que li vaig ensenyar el quadrant no estava la discriminació en policia local. En la comissió informativa no estava. El que li vaig ensenyar era el de la web en el mòbil. I físicament en paper estava el de la comissió informativa. Jo crec que lo de la web ja està explicat i requete explicat. Jo crec que el que se porta a pleno a la comissió informativa va ser este informe i no n'hi ha discrepància. El que se du a ple és això. Si hi ha hagut un borrador en la web i hi ha hagut xicotetes discrepàncies, assumís que hi ha hagut un funcionari que haurà tecledat mal, en posava 4 i tenia que posar 5. Però el que és això, i l'òrgan que té que decidir és este. Ni és la web ni és res, ni tan sols la comissió. És el ple que ho considera. Ho entenc així. Jo també entenc que és el ple que té que decidir. Per això he exposat avui el que tenia que exposar i ja està, però que me llamava l'atenció. I per això preguntava. També preguntava, i d'ahí la pregunta, que en la comissió informativa le pregunté y me dijo que casi seguro, con toda seguridad, se publicaba en la web porque obligaba la ley. De ahí la pregunta de hoy, porque lo último que se me dijo es eso, si el que obligaba la ley, pues bien. Lo que no
no Sí, sé. obliga. Obviamente yo no estaba en ese momento, por lo tanto no puedo saber por qué motivo se publicó. En todo caso, lo que se publica es un borrador que no es ni siquiera obligatorio publicar lo que es el borrador del texto, sino muchas veces como simplemente pues como un anuncio de que se va a aprobar la ordenanza para que hayan algún tipo de sugerencias, etcétera, y obviamente lo que se lleva, el texto definitivo que se lleva es este, el que va a las comisiones y el que va a pleno. Sí. En todo caso, se vuelve a publicar este texto tanto en el BOP como en primer lugar en el BOP, y se vuelve a publicar en el tablón, o sea, en la página web, Y ya está. y entiendo pues que cualquier sugerencia, es decir, no se produce indefensión a ningún vecino, ni todo el mundo puede reclamar, puede hacer sugerencias, y por lo tanto no se aprueba definitivamente la ordenanza hasta que no se resuelvan esas sugerencias que se puedan hacer, etcétera. Yo entiendo que no se perjudica ningún derecho ni nada. Vale. Té la paraula el Partit Popular. Bé, menos mal que no és una moció política. Bé, jo, independentment de que sigui dels casos de dretes, jo l'únic que és per al·lusions, jo no sé si m'he explicat mal o no se m'ha entès, jo en cap moment he ficat en dubte el treball dels tècnics, al contrari, he dit que tot i que a mi tinc la meva opinió personal, que no baixen bé els preus, ens fiem del que diga el tècnic. Però sí que m'agradaria, perquè vostè ha dit que la secretaria assumís l'informe del tècnic, i és evident, però la secretaria i el tècnic tenen un treball i uns coneixements que nosaltres coneixem, i a més en aquest cas el secretari la setmana passada era nou també, i també per a dir també a tot nou. Entonces insistisc en que per favor les comissions informatives són per a que ens informen, i possiblement evitaríem este debat avui així, si estigués el tècnic, que és veritat també, i he de reconèixer que les anteriors comissions informatives han estat, per això doncs ara en aquest justament tenim aquest debat perquè no estava. Sí que demanem per favor que quan hi ha una comissió informativa, si és que tornen a haver-ne, que estiga el tècnic, per favor. Bueno, jo torno a repetir el mateix, vull dir que la voluntat nostra va ser crear les comissions informatives, la voluntat nostra va ser que estiguéreu perfectament informats des del punt de vista tècnic i administratiu de tots els procediments, vull dir, és voluntat nostra fer tot això. Si el tècnic no va poder anar és perquè no va poder anar, però assumís que el secretari en aquest cas pot informar perfectament, perquè de fet l'expedient té un informe tècnic i un informe de secretaria que assumís l'informe tècnic, la qual cosa tampoc estem parlant d'algo tan complex com pot ser qüestions molt més tècniques, entre cometes, o tecnològiques, sinó que simplement són unes tasses i punt. I també dir que la situació de la secretaria en l'Ajuntament de Massalfassar ja és ordinari, la situació extraordinària. En aquest moment sabem que tenim una secretària de baixa, una secretària que ha aprovat una oposició i ha anat a fer un curset, i gràcies a Alfredo i li agraeix Alejandro, i li agraeix tot el treball que està fent, de manera acumulada va fent que els procediments administratius no se queden atascats. Però, bueno, Massalfassar en aquest moment té 3 secretaris, som uns cracs, 3 i ningú, 3 i ningú. Som uns cracs. Entonces, clar, te dona la raó, vull dir, agraïsc el seu treball i agraïsc que ens ve molt bé cap municipi que tots aquests processos administratius no se paralitzen. Però, clar, és una situació excepcional, que també torno a dir que la situació excepcional ja sembla que en l'àmbit del secretariat en aquest Ajuntament és ja lo normal. Sí, però és que és el mateix, és tot el mateix. Higinio, per favor, tens la paraula. Res, simplement ratificar les meves paraules, no tenim res que afegir, perquè és algo necessari per al poble i ja està, i tenim a mà la moció i ja està. Doncs procedim a votar. En primer lloc, vots en contra. El Partit Socialista, un vot. Abstencions. El Partit Popular, 2. I vots a favor. Demòcrates, Compromís i Ciutadans. Queda aprovat, no? Queda aprovada
l'expedient. Bueno, doncs passem al punt següent, que és, ja estem en l'apartat de control, donar compte de les resolucions i donar compte de les factures. Una resolució que vulgueu que prenguem nota o comentem? També vos recorde, antes de que comencem, vos recorde perquè sempre en tots els plens, o almenys en el temps que jo porto en aquest Ajuntament, sempre ha passat el mateix, utilitzem o intentem utilitzar les comissions per a intentar resoldre i dir ahir quins punts concrets voleu que... Perquè ara, al llarg de 2 mesos, firmes moltes factures i firmes moltes resolucions. Algunes les pots tindre més fresques i altres tindries que remirar-te-ho i refrescar bé la memòria. Té la paraula per Demòcrates, Carles. En l'anterior ple ja que vas considerar que si poguera ser les comissions informatives, que es probablement no, i que també segur que se fan. Una setmana abans del ple, si pogués portar la resolució del dia i les factures, allà una setmana antes, nosaltres tindríem un poc més de temps per veure-les i estudiar-les i en la mateixa informativa podríem... Jo tinc prou que mirar, me faré un llistat, i a nivell de factures igual, no s'ha de fer aquest tema. Per tant, és això. Si se pot, doncs tinguem la setmana que fem una comissió informativa i matèria per parlar i no parlar de matèria, que ens tenim una matèria i després se queda de coses. Ja contestar-te totalment d'acord amb tu. Vull dir, la voluntat és eixa, precisament que s'utilitzen aquestes comissions per resoldre, facilitar-vos aquesta informació i que aquesta informació siga molt més fluida. Ismael, no tens res? Álvaro? Jo em crea atenció la resolució 594, que és una resolució sobre les penyes taurines d'abonar les subvencions, les ajudes a les penyes taurines, en la que inclou Cau lo seu i la Poca Vergonya, que en principi enguany no han fet bous. No ho sé si estàs segur d'això, de lo que estàs dient? Que han fet bous enguany? No, que no han fet bous ho sabem, però que la resolució està ahí. Vaig a llegir-te literalment: atorgar les següents subvencions de manera directa amb càrrec a les següents aplicacions: 1.800 euros el mogolló, 900 Cau lo seu, 1.800 euros Peña Torneos al Pasar, 1.800 euros Associació Cultural La Poca Vergonya. Pues prendré nota perquè... Quasi 3.000 euros. Jo prendré nota i ho consultaré en este cas en tesoreria, perquè evidentment si s'ha pagat és perquè han justificat perquè es doni la subvenció, igual que la resta de penyes. No sé com hauran justificat aquesta subvenció, no estic al dia al detall, però prenc nota i... Jo estic despistat, però crec que no... No, jo també t'ho dic, jo estava ahí i no l'han fet, ja t'ho dic. Però el que no sé és com han justificat totes les seues despeses com a penya i si això és motiu suficient per a poder-li pagar la subvenció. Si ho han justificat i cal pagar-se, jo no tinc cap problema. A mi el que me crea atenció és que no han fet bou i cobren la subvenció. Sí, exacte. No, això estem tots d'acord. Això és impepinable. O igual és la de l'any anterior. No ho sé. Ho consultaré. Jo no he llegit dates, no posa que siga... I també un poquet per procediment, i agrair a Carles perquè ha fet la precisió, vull dir, el procediment habitual i administratiu per a que aquestes coses se puguen resoldre, perquè són moltes d'elles qüestions purament administratives, és fer un registre d'entrada. Vull que se m'informe d'aquesta resolució en concret i s'informa del procés administratiu, perquè la majoria dels casos aquestes resolucions no tenen ni un caire polític, vull dir, simplement són factures que tens que pagar, paguen la factura i te presenten la resolució prèvia per poder pagar la factura. Puc dir que el 90% de tots aquests processos administratius de resolució d'alcaldia, la immensa majoria és això, que té una fàcil solució. Per registre d'entrada se demana la informació administrativa que ha generat això i se contesta, no n'hi ha problema. Alguna més? No, jo no, gràcies.
Higinio, teniu la paraula. No teniu res que comentar. I doncs, passem al pas següent, que és el de factures. Carles, res que comentar? El mateix. I tornem a la mateixa resposta. Prenem nota d'intentar facilitar la relació de factures i de resolucions en les comissions. Ismael? Álvaro? Higinio? No teniu ganes de més? Bueno, doncs passem a l'últim apartat, pres i preguntes. Té la paraula Carles. Bé, dir un poquet que quan se puga, doncs ja en la web, que se fiqui un poquet l'organigrama de govern, l'organigrama de regidors que som, i és que estem ahí perquè, clar, qualsevol persona entra i és que no estem encara ningú, no sabeu per ningú puesto res. No crec que sigui molt complicat fer aquest tema. Quan se puga, però que la gent entra, jo entre i no estem... És que som i encara no hi ha res ficat, és una cosa que ja podria estar d'una manera o altra, no sé, sé que hi ha problemes ara d'informàtic i de lo que sigui, però que no és una qüestió molt complicada de fer un mínim i dir, pues fulano i mengano són els regidors que tenen aquestes competències, són tal i tal i tal. I els demés regidors tenen això, i els regidors del PP són estos, els ciutadans estos. I després, pues, el que se fica normalment en totes les pàgines webs, quan se puga, pues, que se faci. Alguna més? Pues ja també te contesto perquè és molt fàcil de contestar. És que no tenim informàtic. Entonces, el que se va penjant que és prioritari o considerem que és un poc prioritari perquè s'informar a tota la ciutadania i tal, en la bona voluntat dels funcionaris que tenim a l'Ajuntament i sense ser competència directa dels seus coneixements, van penjant aquesta informació, a vegades de manera errònia, i assumís tots aquests errors. En el moment que tinguem informàtic, i això és una de les faenes prioritàries que té l'informàtic, però no ha arribat encara perquè s'està gestionant tots aquests puestos. De fet, avui ha vingut el funcionari d'una entrevista i una reunió en els sindicats. També comentar que el lloc més difícil d'ocupar és el de l'informàtic. Informació addicional. Hem tingut que ampliar el cercle perquè puguem vindre a Massalfassar pràcticament fins a la província de Castelló, perquè és que no n'hi ha ningú, ni en el municipi, ni en la comarca, ni en València capital, ni en l'Horta Sud, el camp del Túria, el camp de Morvedre, és a dir, que el cercle ja és molt ampli i hem aconseguit un informàtic. Jo, si tinguera que recomanar a algú que estudiara, que estudi informàtica, perquè es veu que ho tenen bé. És a dir, que hem pegat moltíssimes patades per aconseguir aquest lloc. Bueno, n'hi ha un problema perquè és de l'empujo, Entonces són menors de 30 anys, molts estan estudiant, és difícil. Informàtics sí que tenen que saber, però com és d'un tipus de subvenció, jo entenc, perquè també ho ha passat, que costa de buscar aquest tipus específic. Costa de trobar aquest perfil. Ismael? Sí, volia preguntar qué ha pasado en el exposición entre el carrer Manso y el carrer La Mar y preguntar también primero exposar que es una obra cofinanciada por la Diputación de Valencia y imagino que se tiene que justificar a la Diputación que la obra estaba acabada correctamente y si ahora pueden caber en una infracción, pero no está la obra no se ha justificado que realmente estaba y son els motius per els que s'han retirat. Vale. Si d'alguna manera tinc que justificar la bona feina que s'està fent des de la brigada, li correspon fer a la brigada. En tot aquest període hem tingut unes prioritats que les coneixem totes absolutes, entre elles el de la gota freda, que es tingueren pràcticament treballant 24 hores. Quan acaben de fer aquestes cosetes, això és una la de reposar els cossiols en el seu lloc corresponent. També entenc que quan se recepciona una obra no és com l'Escorial, quedarà ahí per sempre i aquesta obra ens obligarà a que siguin ixos i no altres escociols durant segles i segles i segles. No sé quin és el temps administratiu que ens obliga a tindre això així tota la vida. Entenc que anem a utilitzar el procediment de manera un poquet ampla,
poden ser eixos socials en tots els llocs, o no en tots, o és que vegem que no són molt operatius, també tenim uns criteris que podem manejar-los. Si no s'han col·locat en aquest moment és perquè la brigada no ha parat en Torreta i l'aspecte decoratiu, jo considero que és decoratiu, l'aspecte decoratiu ha sigut secundari, terciari o en últim lloc. Han tingut coses molt prioritàries per davant que han atès de manera molt eficient. Aleshores, sí que aquesta instrucció està donada, que n'hi ha que tornar a col·locar-los en el seu lloc, però no han parat en Torreta. No han parat en Torreta. Quan tinguin un moment, se'ls dirà que tornen a col·locar-los en el seu lloc. Alguna pregunta més? Ismael, perdó. Álvaro? No, més? Tens més? Sí. Sí. Vale. Bueno, ya que el portavoz del PSOE está empecinat en que tornen al seu yo estoy que Perdona, jo no estic empecinat, jo pregunto que on està i per què s'han retirat. Per favor, vos rogaria que no creuareu... No, però... Rogaria per... Vale. Jo crec que ja hem parlat del... Ismael, jo crec que ja hem parlat i jo crec que no és interessant fer creuats, converses creuades. Centrem-nos en el tema i el que tinguem que dir, que cada un diga el que pense. Bé, és més raó encara per a que no tornen al joc, si no són els que tenen que estar. Però bueno, ja vam parlar vostè i jo en el ple anterior de tindre una reunió per a tractar aquest tema. Me va dir que parlaríem, no ha parlat i acaba de dir a aquesta hora l'ordre per a que torne, no sé, entonces per a que hem de parlar, però bé, no passa res. No era el tema del que jo volia parlar. Volia preguntar-li per la situació de l'Escoleta, no tant pel tema del procés d'adjudicació o de citació, sinó perquè com que no tinc la informació molt clara, la pregunta és si m'han creat unes mares preguntant-me o contant-me històries un poc estranyes de l'Escoleta respecte a la situació de la gestió. Jo, com que procuro ser serio en les coses, he cridat a la gestora, a Marta, per a que me doni la seva opinió. Evidentment, ella desmentix aquesta informació i dona les seves explicacions, però jo vull saber, una de les coses que es comenta, sembla que és, jo no vaig al parc, però sembla que és en el parc les mares parlen del tema una de les coses és que l'Escoleta ha cobrat la subvenció de la Generalitat, però els pares no l'han rebuda. Qüestió que la Marta me diu que no és així. I l'altra qüestió que jo entenc que és rumorologia, de la que jo sé de què va això, però és que l'Ajuntament havia diguem-ne apartat a Marta de gestió, entenc que és impossible per una qüestió que hi ha sobre un contracte i demés, però en qualsevol cas, i com a crec que obligació de quan algú me pregunta que jo poder contestar, m'agradaria saber quina és la situació real que transmet l'Ajuntament, no a mi, sinó als veïns, evidentment. Reitere el que parlem de la col·locació dels cossiols, si no se t'ha avisat és perquè se m'ha passat a mi. Hi ha coses molt més prioritàries en diferents moments, però queda reiterada que se pot parlar perfectament. Respecte al tema de l'escoleta, que me sembla molt més seriós. A mi m'han arribat també tota aquesta rumorologia i jo crec que no hi ha que atendre-la. No hi ha que atendre-la des del punt de vista institucional, més enllà que te vinguen i te manifesten i te posen en alerta. Què és l'alerta que té que fer una institució com és l'Ajuntament? Doncs el que hem fet, fer-li en relació al contracte que ella té un requeriment d'informació. Quan se disposa d'aquesta informació, se pot facilitar perfectament o se prendran les mesures administratives que corresponga. És l'únic, requerir a que te donen una sèrie d'informació i s'ha fet aquest requeriment. Això té un plaç, ella m'imagina que l'administradora tindrà un plaç per contestar, contestarà, no contestarà, contestarà de manera parcial, ja ho veurem, i això se resoldrà.
Entonces, desde el Ayuntamiento, la faena que nos corresponía, inclús adelantamos, perquè també t'ho puc dir, adelantar a tota aquesta rumorologia, perquè això va ser previ a que algunes persones se mos adreçaren, va ser el requeriment a l'escoleta de que se li facilitara l'obligació que té contractual d'informar de preus, de matrícula, de la gestió del bono infantil, etc. Ara estem a l'espera que s'arribi aquesta informació a l'Ajuntament. Quan s'arribi s'analitzarà i se prendran les mesures que corresponga. No sé si te conteste. A la resta de rumorologia no conteste. No conteste. Sí. Bé, no se trata de rumorologia, vull dir, si vostè demana informació, perquè igual com a vostè, o sigui, igual que a mi, a vostè, algunes mares o algunes famílies s'han adreçat, possiblement alguna cosa hi hagi, jo no sé quina, jo així he expressat un poc els queixes, no? No se trata de fer rumorologia, sinó se trata de ser serios i de bueno, pues prendre decisions, no? Vostè me diu que adelantant-se a que la gent li comentara o haya demanat, no entenc per què, vull dir, no sé quina era la sospita, si és que no hi havia sospita. El que sí que vull incidir és, la setmana passada n'hi havia una comissió informativa que espera que ens informen. Jo li he dit sempre que ens trobarà al seu costat per les coses bones que passen per al poble i hem votat a favor de la pròrroga a l'escoleta, per exemple, però no ens prenguem per tontos, vull dir, si venim així, demanem informació i no ens la donen, estem així tots mirant-se les cares, no parlem de coses sèries i ens hem d'informar a través de pobles i de rumorologia, jo crec que és vostè que ha de tallar això, informar-nos, perquè, per exemple, si ara a mi me toquen unes manes i me pregunten, jo no puc dir, no ho sé. Vostè me diu això i jo li diré, això ha passat en la comissió informativa, que estan per informar-nos. A veure, torno a repetir. El requeriment que li fem a l'escoleta va ser previ a les queixes de diferents persones que s'adreçaren als regidors, s'adreçaren a mi. I la fem no per sospites de que alguna cosa està gestionant-se mal en l'escoleta, sinó que ho fem simplement perquè és una obligació contractual d'aquesta escoleta, oferir tots els anys aquesta informació a l'Ajuntament, que és el titular d'aquesta escoleta. Dir que se pren aquesta mesura no perquè se sospite que vaig a... No, simplement perquè tenim l'obligació de fiscalitzar l'escoleta i se li demana. El que passa és que s'ajunta tot. Al poc de temps que nosaltres li fem el requeriment, ens ve la gent... Clar, quan tinguem aquesta informació que li hem requerit, podrem contestar preguntes. Això no se pot portar a una comissió informativa. Què és el que portarem a la comissió informativa? Pues suposa que amb total seguretat i fins i tot si algú de l'oposició vol col·laborar constructivament al plec de condicions d'una escoleta que va vèncer des de poc perquè li tingueren que prorrogar i tenim aquesta situació. Vull dir que l'Ajuntament corre per tindre tot el plec de condicions en el moment quan antes siga. No és un plec de condicions molt fàcil, és un plec de condicions potent. Aleshores, en aquesta feina encara estan en redacció. Els tècnics de l'Ajuntament, té un informe econòmic que s'està realitzant, té un informe tècnic, té un informe jurídic, tota aquesta informació s'està generant, encara no està, i quan s'estiga fet, se portarà a la comissió i se parlarà de tots aquests temes. No estem intentant amagar ningun tipus d'informació, perquè l'Ajuntament va gestionant els papers, va manejant els papers, no podem estar manejant els papers informant a l'oposició. Vull dir, quan se conclou aquest procediment, quan se presenta a l'oposició i se li demana paraula i se li demana opinió, però primer tenim que fer la feina nosaltres, i estem fent aquesta feina, i s'està fent a una velocitat a vegades molt alta. Per què? Perquè els terminis estan allí. Jo crec que m'he explicat bé tant en el requeriment com en el tema d'informació. Algo que comentar? No. Plecs i preguntes s'acaba i el ple se dona per finalitzat. Obrim un torn de paraules que ja està fora de l'àmbit del ple a la gent que assisteix, si vol preguntar o opinar sobre els temes que estem debatint.
algun tema de debat dels que hem parlat? Voleu expressar algun prec o alguna pregunta? Sí.